espavioler en sa somera i diuen que ara ja van cap a cercar sa bandera absences de l'or. Senyor Toni, me donau permís per començar el replec? Sí, pot començar de pel senyor Xavier. Fins al carrer d'Esforn, es queixer entre el galop, en es caragol d'Esborn. Els cavalls van a votar, comença a picar el sol, tots volem animar fins al darrer caragol. Jo ja sent com sonen el tambor i el paviol, no hi ha res...